encanta la tecnología, pero también tiene una parte que es la de herramientas TIC, ¿no? Bueno, pues Marc, muchas gracias. Bueno, nada, gracias a Ramón por convidarme. Yo només volia una coseta abans de començar, dir-vos que així tinc una pàgina, tinc recursos que he anat trobant per internet, recursos per a tecnologia, que és un recull que he fet i com comentava Juan Fravans, pues, ho compartís, que ho teniu ahí. Però us ho dic perquè una de les coses que hi ha, si entreu, és precisament el que parlaven abans de com instal·lar SketchUp en Ubuntu, en Ubuntu. Si ho diu així a TixMix, veureu que hi ha així, instal·lar SketchUp 8 en Ubuntu. Ahí està el que comentava el company, està explicat en un mini tutorial perquè ho pugueu. Bé, això era més. Vale. Bé, doncs comentava, com comentava Ramon, Flubaru simplement és un script que permet, a partir d'un formulari fet en Google Docs, qualificar de manera automàtica aquest test i també, a més, permet la possibilitat d'enviar els resultats a la gent, als alumnes, en aquest cas, que han fet aquest test, aquesta prova, enviar els resultats amb un xicotet informe per correu electrònic, tot de manera automàtica. Aleshores, què s'ha de fer? Pues primer, hi ha que preparar l'examen, evidentment, és a dir, és entrar en l'aplicació Google Docs, seleccionar formulari, fer el formulari, preparar l'examen. Després, una vegada fet, s'ha de complimentar, el professor ha de complimentar les respostes correctes. Després s'ha de fer arribar als alumnes aquest examen, l'han de fer, i quan ja tinguem recollit tot les respostes, hem d'instal·lar l'script, que ara veurem com es fa, l'script de Flubaru, executar-lo i a partir d'allà podem revisar els resultats, enviar resultats i més cosetes que ara. Bé, per a preparar l'examen, doncs, com us he dit, entreu en la pàgina de Google Docs, com comentava Ramon, s'ha de tenir un compte de Google, però si teniu el compte de Google, automàticament teniu accés a aquesta aplicació. Trieu crea un formulari i res, és anar a fer-lo. No ens vam parar a explicar com es fa un formulari perquè hi ha poc temps, però les tres coses que heu de tindre en compte és, primer, evitar, sabeu que el formulari permet diversos tipus de preguntes, heu d'evitar les preguntes del tipus casilles de verificació, perquè aquest tipus de preguntes permet dues respostes, les possibles respostes permet dues respostes, i si l'alumne les contesta les dues bé o les dues mal, no hi ha problema, però si en contesta una bé o una mal, l'escrit no és capaç de reconèixer que ha de posar mig punt només. Aleshores, eviteu aquest tipus de preguntes i en la resta funciona molt bé. És important també afegir algun ítem per a identificar l'alumne, clar. I després, si volem utilitzar l'aplicació d'enviar les qualificacions per correu electrònic, evidentment s'ha de posar un ítem també amb l'email, en el correu electrònic de l'alumne, per a poder-li ho fer arribar. Bé, tenim l'examen preparat, com hem dit abans, el que hem de fer és complementar-lo en les respostes que el sistema després veurà que són les correctes. Es poden posar preguntes que admeten més d'una solució, per exemple, si una de les preguntes és un quadre de text, segur que es pot escriure, per exemple, si posem una pregunta de l'estil que teniu ahí, la diferència potencial entre dos puntos en el circuito també se llama, pues, resposta correcta extensió, però també voltatge. Aleshores, per admetre més d'una resposta correcta, heu de posar les respostes separades pel signe del tant per cent, or, voltatge, si n'hi hagués una tercera, pues, signe del tant per cent, or, totes les respostes que siguin correctes. Dir-vos també que s'ha de tindre cura amb com s'escriu. Si l'alumne es deixa un accent o s'equivoca en una lletra, evidentment no es comptabilitza com a bé la resposta. L'únic que sí que permet és l'ús de majúscules i minúscules. Si posem tensió en minúscula, l'agafarà bé. Bé, després, bé, si voleu, en lloc de seguir la presentació, crec que millor que anem a un exemple en directe. Aquest és un examen que jo ja he preparat ja, molt curtet, molt simple. Tenim ítems per identificar l'alumne, nom i cognoms, el curs i grup i correu electrònic. ¿Vale? Si vos sembla, vaig anar fent-lo. Alumno 5, per exemple. Curso C, correu electrònic, pues. Preguntes. Un material que no permet el pas de corrent elèctrica se llama... Pues, no ho sap, no ho sé. ¿Cuál de los siguientes elementos puede generar una corriente eléctrica? Pues una pila.
fusible s'equivoca i em poso el generador. La llei d'Ohm pues, també s'equivoca i em poso el tres. I així, com que no ho sap, pues, va fer el tomaleo, a veure què passa. Vale, l'última, la que he vist en els exemples, se denomina pues, a posar puntatge. Acaba, envia, i sabeu que quan, quan creu un formulari automàticament se li associa un full de càlcul en Google Docs on aquestes respostes van quedar registrades. Bé, el full de càlcul ja el tinc una miqueta complet, he fet respostes de diversos alumnes, i així teniu com quedaria un full de càlcul amb tots els ítems que hem posat, doncs queden recollits així. Vale. I ja està, totes les respostes revisades. Així el que faltaria seria que el professor el completara. Aleshores l'hem de completar. És important que quan l'ompliu com a professor poseu alguna cosa que us identifiqui, per exemple, no, poseu professor, correu electrònic no anem a posar-ne perquè jo no vull que m'arribi a mi res, i així hem de contestar les preguntes correctes. Vale, així, esta com és una resposta que admet dos possibles respostes, pues hem de posar les dos. Atenció, i era... Si teniu temps i ganes, podeu afegir una altra que sigui atenció sense accent, si voleu no penalitzar les faltes d'ortografia, totes les que vulgueu podeu anar afegint d'aquesta manera. Vale? I enviem. Aleshores, si entrem en el full de càlcul, veiem que vale, ja està la resposta que acabem de fer. Veu que el full de càlcul queda registrat quan ho ha fet, qui ho ha fet i les respostes que ha donat. Vale? Bé, següent pas que hauríem de fer, si a casa ho fem millor directament així, és instal·lar l'script. Per instal·lar l'script venim així, eines, galeria d'escripts. Escripts n'hi ha a la tira, que fan moltes coses, aleshores s'ha de buscar. Busqueu així Flubaru. Busqueu. Instal·leu. Eines, què és? En castellà. Herramientas. Herramientas. Vale. Ens diu que està instal·lat i ja tanquem. Fixeu-vos que així dalt ha aparegut un nou ítem que posa Flubaru. Vale? Bé, doncs anem a... S'ha creat la hoja d'estudi en submissió. Sí, sí, bé, això és important. Fixeu-vos que ha canviat el nom, això era full 1, hoja número 1, i l'ha canviat el nom i ha posat Students Submissió. Bé, executem l'script, per això, venim a Flubaru i piquem a Great Assignment. S'està executant, ens diu un avís, i diu que sí, si la primera no funciona, tornem a fer-hi. Bé, primer què ens pregunta? Primer, tots els ítems que hi ha, l'script en principi no sap quin és una pregunta que s'ha de puntuar i quin no és una pregunta que s'ha de puntuar, li ho hem de dir. Aleshores, nombre i apellidos, què li diem? Que és identifica l'estudiant. Curs i grup, el mateix. Correo electrónico, el mateix. Vale? També fixeu-vos que està l'opció de skip grading, si no voleu puntuar-la ni que identifica l'alumne, doncs pues, i després ens permet posar cada pregunta que valga un punt, dos punts, tres, quatre o cinc. Trieu cada una que vulgueu. Per exemple, aquesta no donarà un punt. No sé si hi havia 10. Bé, quan n'hi ha 10, deixem un punt per a cada una i ja està. Vale? Però ho podeu canviar, eh? Voleu que estava a dos punts, es canvia sense problema. Continua.
Vale. Després ens demana quina és la resposta correcta, la que ha fet el professor, quina és la que s'ha d'utilitzar com a clau per a comparar les demés. Com hem posat així que som el professor, li marquem que és esta la correcta. Vale. Continua. Vale, i ja estaria acabat. Vale, fixeu-vos que teníem, ha creat un altre full dins del mateix full, és a dir, este és on es recullen els resultats de l'examen, i ens ha creat aquest altre full que es diu Grades, on està un resum de tot l'examen, diguem. Punts possibles, la mitjana, quants alumnes van fer l'examen, número de preguntes que tenen un percentatge més baix, i no sé, crec que era el 60%, 60-66, un moment, un punt i pes. Bé, ahí teniu, no sé si ho veu molt bé. 70%. És a dir, així es diu, preguntes que tenen baix percentatge, per baix del 70% apareixen en vermell. Nom, cognoms, les contestacions, encerts de cada pregunta, 60%, 60%, aquelles preguntes que els ha contestat més d'un 60% dels alumnes, ens les marca en taronja. Pot ser una pregunta que no corresponia, en qualsevol cas ens indica que molts pocs alumnes l'han fet bé, menys del 60%. I així, poc a poc la mesia. Bé, doncs tornem a així. Vale, més coses que podem fer. Ja tenim tots els resultats d'ací, després sabeu que... Així teniu la nota que hauria tret cada alumne, un 4, un 8, un 3 i un 2. Vale? I ja està. Més coses que podem fer, pues, si venim així, podem enviar per correu electrònic aquests resultats. Vale? Li peguem així. Vale. Ens diu en quin ítem ha de buscar el correu. Correu electrònic. Si volem incloure la llista de les preguntes en el resultat, el més normal és que sí, si no té massa sentit això. Si volem incloure la resposta correcta, i si volem provar un missatge, aquí tens tus resultats, o... Tinc en compte que això va en general a tots, no és un missatge en general. Li diem continua, i ell envia els correus electrònics. Vale, s'ha enviat el correu a 4 estudiants. Si voleu veure com queda, perquè és que els correus que he portat així són ficticis i no arribarà, però així en la presentació hi ha un exemple de com està. De com quedaria, està partit perquè el cos és llarg, diu, està en anglès, això sí, la puntuació que ha tret, en aquest cas era un altre qüestionari que en lloc de 10 preguntes, de 10 punts possibles tenia 11, doncs has tret 10 punts sobre 11, el missatge, no ho dic molt bé, però el missatge que hem teclejat, els resultats de tu prova, un saludo. Dades de l'alumne, nom i cognoms, grup, correu i a l'hora que va fer l'examen. I després li envia un quadre on està la pregunta, la seva resposta, la resposta correcta i la puntuació que ha obtingut i la puntuació possible que ha obtingut. I marcades en verd les correctes i en vermell la incorrecta. Més coses que es poden fer? Tornem així i... Si us fixeu, més coses que podem fer, ja està. És voler un xicotet resum, via un report, si ho fiqueu així, és una xicoteta gràfica en els resultats. Vale? I per acabar ja, si algun altre alumne completara això després d'haver fet tot el procés, podeu tornar a fer. Realment així anem tornar a realitzar el procés amb aquestes contestacions i les que hagueu realitzat. O si heu fet alguna correcció, imagineu que us heu equivocat posant les respostes correctes, doncs corregiu, poseu la correcta i torneu a fer-ho. I ja està. Preguntar alguna coseta.